Sembla que ja estem en directe. I què tal, família? Benvinguts al directe número 73. I l'he titulat Temps mort. Espero que m'estigueu escoltant. Suposo, espero que m'estigueu escoltant. Estem a la meitat del temps mort del Barça, tot i que... Què és aquest soroll? Bueno, tot i que... Hola, Dedilo Gamer. Tot i que li he posat temps mort i que estem a la meitat del Barça, el Hola Adriàtic 31 s'escolta bé? Perfecte, gràcies, Ivan. No va sobre futbol, aquest directe, però m'ha vingut a la ment posar-ho això perquè... Hola, Sliner, què tal? Perquè no sé si us ha passat alguna vegada que us agradaria tenir temps mort, o sigui, parar una mica el tren, que un dia en el que teniu molta feina, hola Xendeluz, hola Nius, pugueu dir stop, un parèntesi, un KitKat, tranquil i fem un... perquè avui, o sigui, ahir va ser un gran dia, doncs avui no ha sigut un gran dia. El cotxe té una avaria, no sabem el que té, però té una avaria i l'hem hagut de portar al taller i se l'han quedat. Per tant, continuem amb el cotxe antic. Ens ha fet molta gràcia, és el que hi ha, però bueno, espero que no sigui res greu, perquè com tingui una tala d'aquestes de fàbrica, la cosa estarà xunga. I, a part d'això, encara no m'han tornat els diners de la devolució del producte. O sigui, han passat moltes coses que han fet que avui el dia anigués molt ple. A més, havia quedat amb... Espero que... Sí, jo també espero que se solucioni tot. A més, havia quedat amb el comprador del cotxe antic i just estava al taller amb l'altre cotxe i ha sigut tot una mica en plan, he de sortir d'aquí, he d'anar a l'altre, que l'he deixat penjat, que... Bueno, un merder. Sempre allò corrent. A més, al migdia també la meva parella havia d'anar a renovar-se el carnet d'identitat i coses de la vida, perquè no sé si us heu renovat alguna vegada el carnet d'identitat o heu anat a fer paperassa d'aquesta amb les administracions públiques, que són molt divertides, fan esperar un munt i et fan que estiguis allà tota l'estona. Bueno, diguéssim que és bastant horrible, a part de que treballen una mica la seva bola. Doncs resulta que ha anat a renovar-se el DNI i la foto que portava per posar en el DNI no li han acceptat perquè és la mateixa foto que té actualment en el DNI que es va renovar. I, per una cosa molt estranya, accepten qualsevol foto de carnet d'identitat, però no accepten la mateixa que hagis utilitzat en l'última vegada en el carnet d'identitat. Per tant, inclús pots portar una foto hiperantiga que te la posen en el DNI, però no pots portar la que tinguis actualment en el DNI. Així que esteu avisats, si aneu a renovar-se el DNI, no porteu la mateixa foto que tingueu, perquè us diran que no i que torneu un altre dia. A més, hi ha coses que no entenc. Per què? Quan vas a renovar-te el DNI, t'obliguen a portar una foto de carnet i, en canvi, quan vas a fer-te el carnet de conduir, per exemple, et fan la foto directament en allà. O sigui, tu vas en allà i et fan clic i tenen la foto. O sigui, hi ha coses en l'administració que van molt bé i altres que no sé per què s'ho munten perquè passis la vida en allà, acabis cabrejat i sense aconseguir el que vols. Però bueno, haurà d'anar-hi un altre dia, a més ha hagut d'anar-hi al migdia perquè no té altres moments per anar-hi. Un merder. O sigui que avui ha sigut un dia de dir... Ojalà pogués parar el temps i prendre'm un descans i descansar. Perquè, mare meva, quin dia. Però bueno, sí, ha sigut un dia molt atrafegat, Sliner. Bueno, aquest és el consell d'avui. I res, he fet aquest directe així una mica curt i una mica ràpid perquè havia començat el Barça i no volia perdre'm. Tot i així m'he perdut els gols perquè havíem de fer el sopar, perquè el Neo havia de sopar també i bueno. Entre una cosa i l'altra, al final, tampoc he vist els 2 gols que ha marcat el Barça. El bo és que es van guanyant, així que... bueno, ja veieu que avui el directe ha sigut una mica així. Espero que us hagi agradat i que us hagi servit d'algú els meus consells. Si és així, ja sabeu, recolzeu el vídeo, que veig que ja hi ha 4 likes. I ens veiem demà amb un nou directe. Avui he penjat l'últim episodi de This War of Mine. No sé si heu vist la sèrie, espero que sí. Ha sigut divertida, sobretot, per ser una sèrie sobre guerra i sobre coses dolentes que té la guerra.
Jo ho he passat bé perquè he viscut situacions molt estrambòtiques en tots els episodis. Ha sigut una mica estrany i ha acabat d'una forma molt inesperada, però bueno, ha sigut una experiència també fer aquesta sèrie. I res, avui ha sigut l'últim episodi, per tant, aquest diumenge suposo que jugarem algú nou a Twitch. Ja sabeu el meu canal, ara no està en aquesta descripció d'aquest vídeo, però ho posaré més tard. I em podeu veure a les 7 diumenge a Twitch, estaré en directe jugant a algun joc nou, no sé a què jugaré encara, ja ho veurem. I res, i ens veiem demà amb un nou gameplay, suposo, i amb un nou directe. Així que fins demà, moltes gràcies per estar per aquí. Fins la pròxima. Oh, recordo, és el final del joc. Vinga, bona sort i no et desesperis. Gràcies. Vinga, adeu.